Així sona la banda sonora de la vida de Marc Maestro. El pianista ha recopilat els millors moments viscuts i els ha plasmat en música. Així surt i sona Moments, el concert que va tocar en primícia i ben acompanyat dels músics Joan Rectoret i Coqui Castells. Entre les escollides hi havia peces d'estils tan diferents com el jazz, el funk o el new age, i també va incorporar-hi aquelles melodies que van posar música al documental de la Guerra Civil de Ràdio Televisió de Cardedeu. És un viatge llarg de la meva vida, de les composicions que he anat fent. Hi ha composicions de fa 25 anys, hi ha composicions d'ara. Pensa que són molts anys i, mica en mica, vas composant i vas tenint al calaix coses que interessants, però que fins que no arribes a fer alguna cosa que ho veus com a concert, doncs, si tampoc he tingut pressa. En Marc diu que vol agafar-se vacances, però aquesta mateixa setmana tornarà a oferir un altre concert al museu.